Hola, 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 Carter Reial. Hola, hola. Què tal? Ui, molt enfeinada aquesta nit. Ja he vist que estàs molt i molt enfeinada. A veure, jo tinc molta curiositat. Com us ho feu, els carters i les carteres, per organitzar aquestes cartes que teniu aquí? Tenim una feinada molt forta, perquè mira, dels diferents punts on hi ha patges i carters reials, les centralitzem totes en aquestes bústies. Les classifiquem per segons per quins reis siguin, segons les joguines, i el rei s'ha treballat tota la nit per repartir-ho tot. Estem parlant, cartera reial, de milers i milers de cartes arreu del món. Sí, el volum de feina és fortíssim, però treballem molt, ja ho sabem aquesta nit i ho fem molt a gust. És per això que veniu equipats amb un molt bon sistema que veig que és una mena de xarxa, no? Com ho feu, això? A veure. De la xarxa ho tirem a les bústies, allà dalt ja ho van classificant, i durant tota la nit els carters classifiquem totes les cartes. Una nit llarga, llarga. Llarguíssima, de molta feina, però molt a gust i molt maca. Molt bé. Jo crec que segur que hi ha molts nens i nenes més petitets que aquests dies estan aprenent a escriure. Els reis i els reis entenen totes les cartes, eh? Sí, els reis són màgics i per això tenen un sistema de decodificació que ho entenen tot, escriguin bé o més malament, no passa res. I a veure, jo tinc un darrer dubte i et deixo treballar, que estàs molt enfeinada. I si algú no ha pogut entregar la seva carta, què passa? Passa alguna cosa? Mira, ens estem plantejant que ens ho puguin enviar per e-mail o per WhatsApp, però encara hem de perfeccionar una mica el sistema. Moltes gràcies, et deixo treballar. Veiem com s'estan entregant aquestes cartes i jo crec que m'apunto la idea que m'ha dit la cartera, que és enviar aquesta carta per WhatsApp. I és que jo, com ja sabeu, Guillem i Laia, sóc una mica despistada. Vaig a fer ja el meu missatge de text.